L'Ajuntament de Gavà ha posat en marxa uns itineraris de camins escolars per als infants. La iniciativa pretén avançar en una mobilitat segura i sostenible i es tracta, en definitiva, d'uns itineraris flexibles que permeten els desplaçaments a peu dels infants cap i des dels respectius centres educatius. La iniciativa es va presentar ahir als comerciants i altres agents socials de la ciutat. Dels 400 establiments que es troben ubicats al llarg d'aquests itineraris, un 80% ja s'han adherit a la iniciativa. Això vol dir que es comprometen a ajudar els infants en la mesura que sigui possible si es troben amb dificultats durant el seu trajecte escolar. Per aquest motiu, lluiran als seus aparadors el logotip dels Camins Escolars Segurs. Els camins escolars segurs formen part des de fa unes setmanes del paisatge urbà de Gavà. El seu disseny i la seva senyalètica específica amb colors atractius són una referència pels escolars de la ciutat i la resta de vianants. Per dur a terme aquest projecte, l'Ajuntament ha estudiat amb precisió els costums dels escolars i les famílies que es desplacen a peu i ha adaptat aquests fluxes a les vies més amples i segures de la ciutat. En aquest sentit, ha estat determinant l'urbanisme del nucli de Gavà. La inmensa mayoría se podían interconectar a través de calles con unas aceras muy anchas. Entonces, eso nos ha servido para, haciendo unos caminos, interlazan todos los colegios e institutos de Gavà por unas calles que realmente son cómodas, son seguras y confiamos en que con este proyecto y cuando lo conozca toda la ciudadanía, pues se implique y se confirme esta apuesta que hacemos. El projecte de camins escolars posa en pràctica tota una filosofia i una manera d'entendre les relacions ciutadanes i té un objectiu molt clar. Que sigui conegut, que sigui segur i que respecti també els drets dels nens i de les nenes i on les persones en general en puguin gaudir i se sentin acollides. Durant la presentació a l'Ajuntament dels Camins Escolars, un grup de nens en representació del Consell dels Infants de la ciutat va llegir un manifest que reivindica Gavà com a ciutat educadora. Al projecte Camins Segurs s'ha implicat també el comerç de la ciutat. Molts aparadors lluiran el logotip dels camins escolars i servirà perquè els menuts tinguin una referència més dins les rutes dissenyades. Nosaltres hem dissenyat un model de ciutat, estem treballant per construir un model de ciutat, estem apostant fermament per una ciutat que sigui el més humana possible, el més amable possible. Això, encara que difícil, perquè s'han de trobar els recursos, és relativament fàcil fer-lo des de l'urbanisme. Es dissenya, es construeix, a vegades ens podem equivocar, a vegades ho podem encertar, però, sens dubte, el que no podem fer és substituir-los a vostès, és substituir el teixit de persones que construeixen en el seu dia a dia la ciutat. El logotip de la campanya i sobretot els colors que identifiquen els passos de vianants, el groc i el blanc, formen part ja del paisatge urbà i són una referència pels escolars i les seves famílies.